Hola a tots des de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Avui, des del bloc de focs urbans, us parlarem de la tècnica de recerca perimetral. Ja sigui en binomi o trinomi, els bombers evolucionarem per als espais de manera coordinada per tal d'efectuar rastrejos que signifiquin recerques efectives en els espais, siguin confinats o no. Comandament de la intervenció, aquí, equip 1, iniciem recerca paret dreta. Ok, tornem. Ok, lloc xiulant-se al terra. Agafes tu primer, ho agafo. Ok, Paret esquerra, ok. Porta, acció recerca de l'espai. Rebut porta, Vale, iniciem recerca per la dreta. Vale, aquí. Es el primer record. Confirmar el primer record. Vale, avancemos. Vale, ok, nada. Ok, bueno, avancemos. Vale, ok, vale, continúen, ok.
Com heu vist, en la recerca perimetral, ja sigui en binomi o trinomi, la comunicació és molt important entre els components de l'equip. Hem de fer una seqüència de moviments ordenada de tal manera que el primer serà qui porta l'orientació, el segon ens assegurarà una protecció de seguretat amb la línia i el tercer, en cas de que sigui trinomi, assegurarà la zona central de l'espai a recercar. Si la nostra distància dels components és òptima, l'escombrat serà molt eficient. Això és tot. Mantingueu-vos acotats i sort!